Llegim o què? Esteu escoltant un nou episodi del programa Llegim o què? Un programa i un podcast que s'emet des de Ràdio Castellterçol. I ara mateix obrim la secció que dediquem als àlbums il·lustrats i per això tinc a costat meu la Montse Torrents. Molt bona tarda, Hola, Montse. bona tarda, Pilar. Com anem? Doncs molt contenta de que tornis a estar aquí amb nosaltres i que ens portis un nou àlbum, un àlbum d'aquesta col·lecció infinita que tens d'àlbums il·lustrats. Sí. Que sí? Sí, no s'acaben, per sort. Doncs vinga, ja estem a punt. Ja tenim el so a punt amb en Dani Autonell, darrere el vidre de l'estudi de la ràdio, i en Jim Tersol, que ens grava el vídeo i ens editarà el vídeo, que han acabat, quan acabi el programa, al cap de pocs minuts ja tindreu el nostre canal de YouTube, el canal de Llegim o què. És veritat, sí. Important en aquest cas, perquè els àlbums il·lustrats, més enllà de tota l'explicació que ens dona la Montse, que ens fa veure el que hi ha i el que ella veu entre línies i entre totes les il·lustracions que a vegades no hi caiem, i ella ens amplia aquesta visió. I en el vídeo, doncs clar, veureu les imatges i complementa l'àudio que estem ara mateix projectant. Doncs sí, tant. Doncs mira, avui porto un àlbum que només de veure en la portada ja em va captivar. No em diguis. Una criatura i un gatet. Exacte. Doncs això passa de vegades, que les portades ens fan agafar el llibre. I no sempre després, quan obres l'àlbum per veure el que conté, es manté aquesta màgia. Però en aquest cas he de dir que no només es manté, sinó que s'incrementa, perquè tant el text com les il·lustracions et van atrapant a mida que passes les pàgines. Quan no passa això, Perquè com que ja ens els porta seleccionats, sempre ens passa. Doncs es tracta de l'àlbum titulat Ella sí que m'entén, escrit per en Ricardo Alcántara i il·lustrat per Noemí Villamuza, que ens presenten un nen que li passa una cosa que segur que ens ha passat a molts quan érem petits. Saps què pot ser? Home, ens passaven moltes coses de petits. Sí, a veure, quina... però n'hi havia una que passava que feia molta ràbia. I és que els grans no ens entenien. Bé... Això encara ens passa a vegades. Doncs mira que nosaltres ho teníem clar quan volíem una cosa i quan no. Quan no volíem més sopa perquè ja estaven ben tips, I ells, vinga, una cullerada més. Tu, vinga a insistir, quina frustració i quines ganes que et venien de ser gran quan passava això per fer el que tu volguessis. De fet, jo, quan era petita, tenia clar que quan fos gran començaria sempre a menjar pels postres, perquè aquests adults, com és que deixaven el més bo pel final? És el més natural. No? Doncs el mateix li passa al protagonista d'aquesta història, i és que els grans no l'entenen. No veuen que ell necessita anar al lavabo encara que el terra estigui acabat de netejar. O que no entén per què ha de menjar més quan ja està ben tip i amb la panxa a punt d'explotar. O bé, a l'escola, que el facin callar quan ell té tantes coses a dir i no hi ha manera de retenir-les a dins de la boca. Que difícil, Molt difícil. Però és que a vegades no és només difícil amb els grans, sinó que amb els amics també passa, perquè ella ens explica que el seu amic, el Jaume, s'enfada perquè vol ser el seu millor amic. I ell li diu que d'amics en té uns quants, que quan va a la piscina el seu millor amic és el Dídac, al poble és el Jacint i a l'escola és ell. Però clar, el Jaume no es conforma amb aquesta explicació i no s'ho agafa bé. Vol exclusivitat. Exacte. Quantes emocions a gestionar i quantes habilitats per aprendre quan som petits. Doncs aquest text, molt hàbilment teixit per en Ricardo Alcántara, ens va introduint de la mà d'aquest nen en tot aquest garbuix d'emocions i contradiccions que sorgeixen a la infantesa, mentre anem fent el nostre camí d'aprenentatge social i de relació amb els altres. Ara bé, no tot és incomprensió.
per sort. Perquè el nostre nen té algú que sempre li fa costat. El gat. Exacte. Vull dir, perquè està a la portada del llibre. Algú a qui li agrada molt estar amb ell, encara que estigui una mica moix i no tingui ganes de parlar. I aquest algú, com has bé deduït, no és altre que la seva gateta, Una gateta. la Lluna, Ella sí que l'entén. que li fa pessigolles al bigotis perquè estigui content, que l'acompanya a les nits perquè no tingui malsons, i exactament és això. Ella, la Lluna, sí que l'entén. Com ens avançava ja el títol del llibre. Saps bé de què parlo, Pilar, amb això dels nostres peluts, de les nostres mascotes? I tant que sí. És que fixa't, si ja els adults ens acompanyen i ens transmeten tant els nostres gossos, els nostres gats i mascotes en general, com pot ser també d'important aquest acompanyament i aquest vincle que es crea entre un nen i la seva mascota ja durant la infantesa. És clar que no sempre es donen les condicions a totes les cases perquè pugui ser així, evidentment. Però els que han tingut la sort de créixer acompanyats d'aquests peluts i que ens estimen ells incondicionalment, hem pogut sentir aquest vincle que és tan important i que ens ha ensenyat tantes coses i que realment trobo que ens ha fet créixer i ens ha enxamplat el cor. Ja des de ben petits. Resolen molts problemes, a vegades, aquests peluts a la canalla, Sí, resolen perquè hi molts pots parlar, t'hi pots desfogar, t'entenen, et llepen, t'estimen. És una cosa meravellosa. I aquesta gateta té nom? Té nom de Lluna, perquè surt al final. Té nom de Lluna. Sí, aquí ja a les guardes surt. I, de fet, l'autor d'aquest text, en Ricardo Alcántara, sembla bé que coneix aquest sentiment, perquè a la contraportada del llibre, al final de tot, surt una foto seva on el veiem treballant en una habitació a casa seva, sembla, molt familiar, i està fent anotacions amb una mà i amb l'altra està envoltant la seva gateta que està ben arraulida aquí en el seu braç. Sí, pel que veig es diu Lluna, perquè diu per aquests anys preciosos, gràcies Lluna. Li dedica, li fa aquesta dedicatòria final. I és que, et dic una cosa, no sembla molt còmode aquí escrivint, però tot propietari i propietària de gat sap molt bé que quan el gat et fa la concessió de venir a posar-se a la teva falda, no et pots moure ni un mil·límetre, fins que ell no s'aixequi i se'n vagi. Això és sagrat. No li pots fer aquest lleig, només faltaria. Efectivament, i està present a totes les planes. Sí, hi ha part d'aquest joc de que apareix amagat pràcticament a totes les pàgines i hi ha aquesta doble també visió de les il·lustracions del text mirant on pot estar aquest gat amagat. Aquí fent de peu de l'ambra. Exacte. Sí. Ja que parlàvem del Ricardo, l'autor del text, hem de dir que es tracta d'un escriptor nascut a Uruguai, però establert des de fa molts anys a Barcelona. I és un autor ben conegut dins de l'àmbit de la literatura infantil i juvenil, amb més d'un centenar d'obres publicades, i que ha estat premiat, per exemple, amb el Premi de la Crítica Serra d'Or o la Peles Mestres. Té premis importants al nostre país. Sí. Ell inicialment es va formar com a psicòleg allà a Uruguai, al seu país, entre Uruguai i Brasil, però explica que a mesura que s'anava acostant al final de la carrera no li atreia gens la idea de dedicar-se a aquesta professió. I que estant en aquest impàs es va presentar a un concurs de relats infantils que va guanyar. I això el va fer decantar cap a aquest tema de l'escriptura de literatura infantil i juvenil, per fortuna de tots els lectors que el anem seguint. D'aquesta manera, jo penso que en els seus llibres, que n'ha fet molts, sí que es nota aquesta formació inicial de psicòleg, val? Perquè aquí, per exemple, sí que veus com va entrant en aquesta psicologia d'aquest nen, la manera de reflectir aquest món d'emocions i de sentiments complexos. Per tant, per més que no s'hagi dedicat a aquesta feina de psicòleg, sí que traspua molt d'això, d'aquesta formació en els seus relats.
li ha servit, o potser ja tenia una inclinació a observar les reaccions de la canalla. Molt bé. Sí, molt bé. Doncs parlem de les il·lustracions, que encara no n'hem dit res. Em tenen el cor robat, que sí? Sí, m'encanta. És que aquestes il·lustracions tan fantàstiques que acompanyen el text les firma una il·lustradora ben coneguda a casa nostra i amb un gran currículum també en l'àmbit de la literatura infantil i juvenil. De fet, podem dir que s'han ajuntat dues bones peces en el millor sentit de la paraula. La Noemí Llamuza és una il·lustradora nascuda a Palència l'any 1971 que va fer la seva formació en Belles Arts a Salamanca i ben aviat es va traslladar a Catalunya, a Barcelona, on viu, i on va iniciar la seva carrera professional. Actualment és professora de l'Escola Superior de Disseny BAU de Barcelona i també és professora a l'Escola Massana, on imparteix un postgrau d'il·lustració editorial i fins ara ha il·lustrat més d'una trentena d'àlbums i ha editat a països com Japó i Estats Units. De fet, la Noemí ha estat professora d'una altra il·lustradora, de la qual vam parlar en un dels anteriors programes, que és Laura López. Laura López, la recordes? Ja ens ho havies anunciat, Sí, la il·lustradora de Terra de Núvols, escrit per la Maria Barbal. Sí. Doncs totes les il·lustracions de la Noemí tenen un segell propi, que quan les veus les reconeixes de seguida el seu traç i la seva mà. La Noemí utilitza tècniques digitals per acolorir i acabar les seves il·lustracions, però té una cosa característica i és que hi manté els traços inicials fet a llapis. Val. Mira, va bé això que acabes d'explicar, perquè deia, sembla que hagi dibuixat a llapis i després ho hagi colorejat a sobre. Sí, i és així. La coloració és digital, però la part inicial i l'esbós és a llapis. Molt bé, queda molt bé. I mantenir aquest traç li dona molt dinamisme i com molta humanitat a totes les il·lustracions. Les fa com molt properes, molt autèntiques, des del meu punt de vista. De fet, els seus personatges són com molt vius i molt expressius i que gairebé es poden acaronar amb les mans, una mica, aquestes carones tan dolces, els rínxols dels cabells. Doncs, a part d'aquestes il·lustracions, el que tu comentaves al principi, que ens agrada molts autors que, a part de la història del text, proposen lectures paral·leles com aquest joc d'aquest gat amagat a diferents llocs de les pàgines. I també, ella també juga molt amb una cosa que és molt bonica, que són, per mi és molt cinematogràfica, perquè són molt diferents plans i punts de vista i perspectives. Primers plans, plans picats des de dalt, a vegades també només suggeriments, veus aquest pla contrapicat aquí dels nens, només les cares, i la càmera com si estigués a sota. Llavors, a vegades, quan parla de l'àvia o de la mare, només s'entreveu les faldilles, o una part d'un tot, que llavors també desenvolupa la imaginació del qui està llegint i mirant el conte, i és que és una il·lustradora molt hàbil, és a dir, aquí tenim dos mestres, cadascú en el seu àmbit, tant en el text com en la il·lustració. Fixa't aquí, quan l'àvia li porta la sopa, que només veiem el vestit estampat de l'àvia, i la cara del nen dient, és que no em vull més, no em vull més. Sí. I el gatet també amagat aquí, en algun punt, no sé si el saps trobar. Aquí? Oi? Ah, sí, en el vestit de l'àvia. Ja l'has vist, Sí, camuflat aquí entre el vestit de l'àvia. Molt bé. Doncs, mireu, un altre llibre molt recomanable, tant pel que fa a la història com a la il·lustració, i és un àlbum que és un plaer llegir i gaudir i compartir. I una dada també molt interessant, que em consta que molts professors i pares de nens que estan iniciant-se en el procés de la lectura agraeixen, i és que té el mateix text repetit en dos tipus de lletres, la de pal i la d'impremta. A la mateixa pàgina podem llegir el mateix text amb aquests dos tipus de grafia. I això, doncs, pels nens que s'estan iniciant en els primers passos de la lectura,
És una cosa que els hi va sí, molt bé. sí, sí, Que els hi va molt bé i que han tingut en compte també aquí pensat, en aquest llibre. Està superpensat. Molt bé. I a més, el nano, clar, tota la problemàtica que pàgina darrere pàgina ell va expressant, doncs qualsevol nen que tingui el llibre a les mans s'identifica ràpidament amb tot això. I no nen, perquè ja de seguida, quan vaig veure això amb el plat de sopa i el nen, la cara del nen, jo em vaig traslladar immediatament a aquella taula de l'àvia amb els plats allà que no s'acabaven mai. I tant, i tant. Sí. Però doncs està molt bé. M'encanta i m'encanta la il·lustració. Molt bonic. Molt bonic i amb aquest missatge afegit del tot el que ens poden aportar els nostres animals, els nostres gossos i els nostres gats, que no s'ha d'infravalorar de cap manera, vaja. Els que en tenim, sí, Sí. Molt bé, Montse. Una altra joia. Una altra joia, per la biblioteca del programa. Molt bé. En tens més? En tinc més. En voldràs? Sí, doncs i tant que sí. Ja tinc ganes de que vingui el proper, oi que sí? Les vaig preparant. Molt bé. Doncs gràcies. Fins la propera setmana que tinguem la secció d'àlbum il·lustrat. Molt bé, Pilar. Gràcies. Fins la propera. Adéu-siau. Llegim o què?